un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal. Albal acaba de celebrar la seva 14a Fira de Sant Blai i del Comerç, així com la multitudinària romeria a l'Ermita de Santa Anna. La fira va estar en peu des del divendres 29 fins el diumenge 31. Allí es van succeir activitats culturals i els visitants també pogueren adquirir els millors productes locals. Des de l'Ajuntament el que volem fer palès és que la fira representa un recolzament al xicotet comerç i a la xicotet de l'empresa perquè són el motor d'un poble. Per a mi, que el poble tinga comerç significa que és un poble viu, on la gent compra, on la gent fa gasto i és el que interessa per a un municipi, no convertir-se en un municipi dormitori, que és el que ens va passar a Albal, que estem al costat de València. 33 estands que combinaven tot tipus de productes i una sèrie de propostes culturals que convertiren Albal en l'epicentre de l'oci en la comarca de l'Horta. Luego tenemos dos exposiciones, una de carros antiguos, que tenemos un carro que pertenecía a la Casa de Alba, que la verdad es que invito desde aquí a que vengan a verlo porque es para ver, es una pasada. Y luego tenemos también una exposición ahora pirotécnica que está en el Ayuntamiento Viejo. La Diputació de València, Ajuntament d'Ajuntaments, també va voler estar present en la fira per donar suport a aquest tipus d'activitats que suposen una font d'ingressos i un motor econòmic per al municipi. Una fira del comerç que l'Ajuntament està volcat totalment en que funcioni i que es pugui mostrar el comerç local, i la Diputació el que estem és a recolzar això, a recolzar les iniciatives dels ajuntaments, en aquest cas de l'Ajuntament d'Albal, i recolzar també que també és hora que la gent tinga uns dies de passar-ho bé, per oblidar-se un poc de tota aquesta actualitat que a tots ens mosqueja. Al llarg d'aquestes festes de Sant Blai són moltes les persones que eixen de casa i altres tantes les que arriben dels pobles del voltant. Per tant, el que estem oferint és una mescolança de possibilitats per a que la gent vinga, disfrute, se ho passe bé i que siga una manera de passar el temps d'oci. La comitiva va inaugurar esta fira que era el tret d'eixida per a una gran setmana de festes i cultura que no anava a donar treva. De fet, al dia següent, el dissabte, s'inaugurava el Mercat Medieval de Sant Blai, amb activitats també per a tota la família. Estem en la inauguració del Mercat Antic d'Albal, del cicle festiu de Sant Blai, i res, avui comencem el que és la setmana cultural que durarà fins al dia 7 del mes de febrer. Sí, efectivament, aquest tipus de manifestacions transcendixen el que era el seu leitmotiv inicial i suposen s'han convertit en unes ocasions per a impulsar determinats tipus de comerç, no sols tradicionals, sinó molt arrelat al poble. Però sense dubte que l'activitat estrella d'este cap de setmana fou esta, el repartiment en porcions d'este gegant braç de gitano que mesurava 18 metres de llargària i que a més era solidari, ja que la recaptació dels 15 euros que costava cada tros anava directament a la investigació del càncer. La iniciativa solidària consisteix en que farem el braç de gitano per recaudar diners pel càncer, perquè la veritat és que hi ha molt de càncer i a veure si d'alguna manera recaudem més diners per a poder que això ho investiguen i d'una punyetera volta que curen el càncer, que n'hi ha molt. El que recaudem són 15 euros cada porció de braç de gitano i tot el que nosaltres recaudem ho enviem a València, per lo Bernabé, que és per a l'ajuda contra el càncer de xiquets. Este pastís s'elabora de manera laboriosa. Al llarg de 15 jornades es treballa de 2 a 5 hores diàries utilitzant una quantitat desorbitada d'ingredients, com per exemple les 200 dotzenes d'ous que es necessiten. Els ingredients estan entre 200 dotzenes o 220 dotzenes d'ous, 200 quilos de sucre, els ous lógicament va para el biscuit, luego aportan el cabello de ángel, luego también la almela, chocolate, o sigui que és 15 dies en separar 10 hores d'elaboració de tot l'obrador, col·laborant 5 de l'obrador de pastisseria.
El reposter José Garrido i el seu equip prepararen amb dedicació este pastís que ja és tot un clàssic en la fira. Pues la història d'este brat de Chitano ja se va fer així en el poble ja des que estem fent la fira de Sant Blai i bueno, pues ara portem 2 anys fent-lo en la pastisseria nostra. Començàvem també fa 3 anys fent un bocata de formatge i pernil gran de 100 metres i ara estem fent l'altra vegada el pastelón, que diuen. Nosaltres, quan ve Sant Blai, podem volcar-nos per a que sigui una festa que no passi desapercebuda, que són les festes d'hivern i li volem donar el reals i el protagonisme que entenem que ha de tindre unes festes patronals. Per això estem fent i concentrem tots els esforços en aquestes festes perquè pensem que és una manera de que la gent se distraga, que participe i que Sant Blai no passi desapercebut. Tots estos atractius fan que per a Albal, almenys en l'última edició, passaren unes 50.000 persones. Enguany, es té la mateixa expectativa. L'any passat varen calcular al voltant d'unes 50.000 persones. Jo, si fos en torno a aquest nombre de visitants, ja em donaria per satisfet. Però esperem superar-ho perquè l'esforç que han fet s'ho mereix. El cap de setmana va transcorrer entre casetes d'establiments, llocs d'artesania, espectacles i exposicions. A més, la setmana s'encetava prometedora perquè s'iniciaven els dies culturals amb un fum d'activitats, entre elles teatre, xerrades, exposicions i fins i tot una jornada per a emprenedors. Esta setmana tenim diversos actes culturals, tenim la programació inclou teatre, inclou diverses activitats, exposicions i quantitat d'actes on la gent pot participar i disfrutar de la cultura. Passa la setmana i, de nou, el diumenge, arribarem al dia de la festa gran, al dia de la romeria. Els albalencs tenen molta devoció a Sant Blai, tanta que des de fa ja uns anys esta romeria s'ha traslladat a diumenge, ja que quan la festa cau entre setmana no tots poden acudir. Des de les 11 del matí la gent s'aglutinava ja a les portes de l'església amb les seues canyes i el mocador al coll per eixir caminant i acompanyar al sant fins l'ermita de Santa Anna. Foren molts els que eixiren de casa per fer festa, seguir una tradició i passar-ho bé. Farà qüestió de 15 o 16 anys van entendre que el dia de Sant Blai queda normalment entre setmana, evidentment, i el que van fer va ser celebrar la vuitava. I la vuitava és que tots aquells que no viuen en Albal o que treballen i per la qual no poden vindre a celebrar la festa de Sant Blai, puguin vindre a Santa Anna, a l'ermita, i a la vuitava, el diumenge següent. Per això fem un acte com el d'avui, que s'inicia en una romeria, després fem la missa i ahir ja poden participar tots els veïns i fills del poble, i després ho acabem en un concurs de paelles on participen tots els que vulguin participar, que normalment són gent i veïns de la població. Falles, grups d'amics, famílies, xiquets i majors, tots acompanyats de música i disposats a passar un bon dia. Sant Blai ja està a l'ermita i és aleshores quan dona començament la tradicional missa. Uns entren i els que no aprofiten per encendre el foc i cuinar la paella, ja que el tradicional concurs de paelles torna a tindre lloc en esta jornada. El dia de Sant Blai en Albal ja ha soltat arrels. Tots l'esperen amb ganes i participen de forma activa d'un programa habitual que ja s'ha convertit en tota una tradició. I després ho acabem en un concurs de paelles on participen tots els que vulguin participar, que normalment són gent i veïns de la població. Tinc en compte que en les paelles tenim 1.600 caires, o sigui que esperem 1.600 comensals, dels quals, evidentment, cada un se fa la seva paella, i en això fem que la gent participi fent la paella. Un dia de festa i convivència per a tots. Ara, passada la setmana cultural i a falta d'algunes activitats esportives, Albal pot dir que ha celebrat amb èxit les seues festes de Sant Blai.
Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal.